concurs que té per finalitat la creació d'una novel·la de 3 capítols en llengua catalana, que pot ser feta individual o en grup de fins a 3 persones. Això fa que els seus integrants parlin entre ells en català i alhora busquin noves expressions i lèxic per tal de crear una història entenedora i coherent. Hola, sóc la Paula Segura Càlid, guanyadora de la 13a edició de Mic Ficcions. Aquest concurs m'ha portat molt enriquiment i passió per la literatura catalana i he après la paraula efímer i el seu significat relatiu depenent del context.